Per fer aquest pastís necessitem per la massa farina, mantega i sucre blanc o morè i pel farcit pomes, sucre i canyella en pols. Pelem i tallem les pomes a trossets petits. Afegim 50 grams de sucre en aquestes pomes i ho deixem reposar uns 30 minuts. Barregem la canyella en pols amb els 100 grams de sucre restant i després ho incorporem a la farina. Afegim la mantega freda a la farina a poc i ho anem treballant amb les mans fins que quedin uns grumolls petits, tipus sorra. Ja ho estic fent bé. Posem una cullerada de farina a les pomes i remenem i untem la safata amb mantega. Posem la poma a la safata i la planem bé i afegim una mica de mantega per sobre. Distribuïm la massa preparada per sobre de la poma. Ho fem coure al forn preescalfat a 180 graus, calor d'ali baix, per baixar del forn, uns 40 o 50 minuts fins que estigui ben torrat. Ho servim fred o tebi i ho podem acompanyar amb una bola de gelat de vainilla, iogurt, nata o el que ens agradi. I recorda que tenim moltes més receptes classificades a la nostra app i no cal registre.